M'agrada el cicle, no? Perquè a mi m'ha recordat... Bueno, no sé quan vaig començar a llegir Fuster, en tot cas he repassat els llibres i tots són de finals dels 80, és a dir, quan jo estava acabant l'institut, i per tant suposo que va ser el moment que jo vaig començar a llegir Fuster d'una manera més o menys sistemàtica, no? I per tant estava a l'abast. I el que he fet ara és rellegir. Segurament el cicle es diu llegir, no? Hi havia una frase de Fuster que jo sempre cito, al final l'he hagut de buscar perquè m'han demanat d'on sortia, que és dels aforismes, no? Que és només coneixem allò que rellegim. No, quan llegim una cosa no sabem què és allò, ho hem de rellegir. Clar, això és molt bonic, però és que de rellegir no acabes mai. I aleshores Fuster t'impulsa com dir mai sabràs res, no? Sempre seràs un ignorant, sempre ho llegiràs diferent, no? I clar, i ara a sobre no l'he hagut de rellegir, però més haig de parlar d'un llibre o presentar-lo, quan dius ara el rellegeixo i quan jo me'l miro jo no em reconec en aquest llibre. Quan jo vaig llegir el Diccionari d'Ociosos vaig fer una lectura que no és la que he fet ara i no la podré fer sencera, no? I per tant sempre és un diàleg inacabat, és una lectura en què el llibre no canvia, però nosaltres sí que canviem. I per tant us parlaré d'un llibre que jo l'he llegit de maneres diverses i que vosaltres, si després el aneu a llegir fent-me cas a mi, direu que jo m'he equivocat amb tot, perquè la vostra lectura serà completament diferent a la meva, i per tant és com una cosa, és aquesta paradoxa que planteja Fuster, no? Que la frase és molt bonica, però darrere la frase hi ha un problema real, no? I està molt bé que traiem la informació fora, perquè si no, segurament no la tindríem, però és evident que canvia, que cada lectura és diferent, que el llibre està viu, no? I això és també una idea que apareix en aquell llibre, què és un clàssic i què no és un clàssic, no? I per tant, el paper de l'intel·lectual, però el paper del clàssic apareix aquí i precisament el problema del clàssic és aquest problema de com t'hi enfrontes i què en pots llegir cada vegada. Per tant, el cicle està molt ben trobat, però no sé si al final me'n podré sortir de dir alguna cosa de valor o que a vostès, a vosaltres, us serveixi, no? En aquest sentit. Una altra cosa que he descobert rellegint Fuster, i també quan en Xavi va venir a Vilafranca a fer la seva conferència repassant, és que hi ha una cosa que jo era inconscient completament en aquells moments, i és que Fuster estava present constantment a tota la premsa que jo llegia, comarcal i nacional. I vol dir que hi havia articles d'opinió que citaven Fuster constantment, als tallers, i això a Catalunya, no aquí. I els seus llibres eren referenciats en premsa de tot tipus, hi havia entrevistes, Fuster va venir 2 vegades al meu poble, jo segurament el vaig veure alguna de les vegades, però no ho recordo, i per tant vol dir que hi havia una certa presència, una presència molt constant de Fuster en aquell moment, no? I aquell llibre ho és, no? Aquell llibre porta una vintena d'edicions, és moltes edicions per un llibre en català i per un diccionari per ociosos, no? Un llibre que evidentment va tenir problemes, un llibre que hauria d'haver sortit molt abans del que va sortir, hauria d'haver sortit a la dècada dels 50, però no surt per la censura. No? I això ha sigut un dels reptes, saber per què la censura no permetia sortir aquell llibre. No és un llibre polític, nosaltres valencians sí, no? I estic d'acord en tot el que s'ha dit, però aquest no. I sí, dius, bueno, doncs serà perquè parla de llibertat. De fet, és curiós, la llibertat apareix just al mig del llibre, està a les pàgines centrals. Si equiparem el llibre, just quan arribes a la meitat del llibre, parla de llibertat, no? Que és el gran tema, però dius, vaig a llegir llibertat, serà perquè parla de llibertat. I no. Dius, aquí no hi trobo jo que aquí sigui el problema, no? On estarà? I al final te'l tornes a llegir tot i el problema està al capítol, a la lletra J, a la justícia. La justícia, no? Que evidentment, què fa Fuster a la justícia? Diu com es poden absoldre, com es poden amnistiar 2 criminals nazis, cosa que acabava de fer França, no? I per tant, com és això? I fa una reflexió que va sempre en bucle, com tot el llibre. Jo penso que és una de les coses boniques d'aquest llibre, en parlarem després, és l'estil, la manera d'escriure, no? I és evident que això no podia passar a la censura. Aquest capítol no podia passar a la censura de cap manera, no? I fa una altra cosa bonica en tot el llibre, i que la fa aquí també, no? Que és sempre els referents no són només nacionals, els referents també són internacionals. I per tant, parla de França, però parla d'Eichmann, i per tant avui parlaríem de Hannah Arendt, i per tant, Fuster, els referents sempre estan oberts. I això és una cosa que dius, ens situa en el present, però ens situa nosaltres en el present, també en els debats del present. I això ho fa en aquest moment, això ho fa en aquest llibre, no? I això és molt interessant, perquè si analitzem els anys 50, que és quan li prohibeixen el llibre, què passa als anys 40 i 50 amb el franquisme? Que es tornen a editar llibres en català, sí, el 48, el 47, no? Normatius, que és una cosa ja prou aberrant, no? Publicar els llibres amb una normativa
fabriana perquè siguin difícils de llegir, perquè siguin complicats, però què té cura, sobretot la censura durant molts anys? Que no aparegui assaig, que no es tradueixi ni surti assaig. Es permet sortir altres temes de literatura, Eugeni d'Ors, evidentment, etc., però no es permet l'assaig durant molts anys. És el que més s'ataca durant molts anys, no l'assaig. I penso que segurament quan llegim Fuster notem que és per això, no? Què menys li podia agradar al règim, no només que penséssim entre nosaltres, que hi hagués un debat intern, sinó que el debat també tingués una obertura cap a Europa, una obertura, aquí es discuteix amb Sartre, apareixen molts balats, molts autors, i per tant això és allò que enriqueix el pensament, la independència de pensament. I per tant el llibre jo li trobo aquests dos mèrits, i segurament eren dos mèrits que no podien ser acceptats en el moment, però és evident que la censura, el segon mèrit, no el va saber valorar. En tot cas, segur que el primer sí, i per això va trigar tant, no? I d'altra banda és un llibre difícil de parlar perquè ell mateix ho diu quan l'organitza, és un llibre difícil d'organitzar. Com organitzo un llibre que parlo de coses molt diferents, no? Ell opta per una cosa que funciona, que és un diccionari. Faig un diccionari per lletres, no? Però clar, és una opció que pren ell per no fer el diari, per no fer el dietari, per no fer... No és un llibre temàtic, això li dona interès, això també permet que el llegeixis de moltes maneres, el llibre, que el llegeixis de forma irregular, que el puguis agafar en qualsevol moment, i li dona un toc, però sí que finalment jo penso que el llibre té una unitat, que la unitat és l'estil, que veurem una miqueta el que surt aquí a darrere jo de tot plegat. A mi m'han sobtat diverses coses quan he tornat al llibre, de moltes maneres. Hi ha una cosa que és evident, Fuster feia molt bons aforismes, però és que el llibre està ple de bons aforismes. Qualsevol lector hi trobarà una pila de bons aforismes, que no són aforismes com a tals, però que quan els busques no t'apareixen i et surten i dius, doncs això ho puc treure, això és un aforisme en realitat, no? Això és una frase que ha sortit. I això és interessant, no? Perquè ens queden coses dels llibres, ens queden rastres d'aquesta informació que està fora, d'aquesta informació que ha quedat aquí, en silenci, en un llibre. No? És difícil recordar tot el llibre, però sí que et queden pautes de lectura, i et queden pautes que et queden per sempre, com aquest de rellegir, que després he hagut de tornar a saber d'on era, no? I està, evidentment, els aforismes. Però aquí n'hi ha molts, no? Jo, per exemple, he descobert que la meva visió de que el nacionalisme, deixaré de ser nacionalista el dia que tinguem un país normal, està aquí. Jo no sabia d'on venia aquesta idea, que jo la tinc des de fa molts anys, no? Doncs està aquí. Però en tenim moltes, no? I dius, això venia de Fuster, això venia... I per tant, quan tornes al llibre, tornes a redescobrir aquesta part. Té aquesta capacitat de deixar frases escampades pel text, aforismes, que no queden separats, però que tu els pots captar, els pots agafar, no? Jo penso que són anclatges que després se't van incrustant, i l'avantatge, finalment, per construir un present és que desaparegui l'autor, quan l'autor no hi és, quan només queda, finalment, aquella idea, aquell lloc on tu segueixes treballant, segueixes elaborant constantment, encara que no llegeixis Fuster. Això és un avantatge, no? Tots els assagistes no se n'en surten d'això. No tothom té la capacitat de sintetitzar idees, bàsicament idees que generin perplexitat, complexitat, que siguin poètiques i amb contingut al mateix temps, no? Perquè hi ha molts llibres d'aforismes que són bestieses, bajanades, absurdes, no? Molt bonics a vegades, però no tenen cap sentit. Quan l'aforisme és una paradoxa, quan l'aforisme finalment és com això de rellegir, no? Dius, si m'ho miro bé és un problema, és quan et queda incrustat al cap, i això el llibre ho aconsegueix. Hi ha una altra cosa que jo penso que val la pena encara avui en dia quan llegim Fuster sobre l'estil, que és el llenguatge. Jo em preguntava ara, això no m'ho hagués preguntat fa anys, però ara sí, quanta gent jove podria entendre la quantitat de paraules que fa servir Fuster. La riquesa lèxica de Fuster. La riquesa lèxica de Fuster és immensa. I això és una dificultat avui en dia. I això fa pensar quin problema tenim avui en dia, no? És a dir, fa uns anys, no? Fa 30 anys, Fuster estava a tot arreu. Avui en dia no hi és, malauradament, tot i que és un referent, no? Però és evident que hem perdut el tall aquest del franquisme, ens ha fet perdre una llengua viva. La trobem en pocs autors de l'època. Jo la trobo en Rodolf Llorens, que sí que compararia nosaltres valencians amb Rodolf. De fet, quan ell llegeix Rodolf Llorens, fa un article magnífic l'any 68 i diu: he acabat el llibre i no sé què he après, però m'ha trastocat de dalt a baix. Segurament això és també el que ens passa aquí, no? Però també era un llenguatge amb una riquesa de paraules que no tenim avui en dia. I això fa difícil el llibre, segurament per generacions que tenim avui. I hi ha una altra qualitat per això,
que és la de com estructura cada tema, no? Com parteix, com construeix el tema, per fer-nos el proper. No, ell diu l'assaig és una cosa molt vana, però no ho és. No? I sempre comença a vegades per una banda que dius, per què comença per aquí? Comença per una anècdota, comença per una història, comença per un fet concret i es va desenvolupant i va fent un bucle que et va portant, no? I al final, moltes vegades, sobretot quan el tema és important, et deixa amb l'interrogant que no descobreixes què és el que pensa ell. I penso que aquest estil tampoc es troba en molt de l'assaig català d'avui en dia. És una de les mancances que tenim en els nostres assagistes. Jo penso que l'assaig català, el tall del franquisme va ser important per la llengua, pel lèxic, per la riquesa. El tall va ser important perquè no dialoguem amb els que han fet assaig en aquest país, i el tall va ser important perquè tenim un assaig a vegades molt fluix, li falta potència, li falta no només força de llenguatge, sinó força d'idees combatives que trastoquin, i això no ho tenim. Tenim a vegades un assaig massa literari, massa fluix, massa fofo, massa mort, inert, i en tenim massa, no hi ha un cànon. Hem perdut el cànon per culpa de la nostra història desgraciada, no? I segurament tornar a rellegir Fuster et fa veure que podríem tenir un cànon, que podríem construir alguna cosa més enllà del que tenim. I per tant, el llibre s'aguanta per molts elements, no? Això te'n dones compte de seguida. S'aguanta per l'estil, s'aguanta pel contingut, s'aguanta perquè t'obre contextos, s'aguanta perquè t'incrusta idees, s'aguanta perquè t'interroga. Hi ha molts temes que estan aquí que ell no podia pensar, com ja ha dit abans en Vicent, no? Però és evident que si apliquem el que passa al món avui amb les pantalles, la tecnologia, hi ha moltes idees d'aquí que dius, ui, com podia dir això? O si això que diu ell jo ho transporto avui, si ho analitzo d'una altra manera, cap a on em portaria, no? I penso que és un element que fa que el llibre tingui molt de cos, no? I aguanti molt. No diré aforismes, però jo he triat algunes, podria triar tants, i cadascun d'ells ens portaria potser a parlar 20 minuts cada un, o més, i per tant tallaré. Però l'heroisme, no? És estrany entre els intel·lectuals. És una cosa, i dius, si mirem el context actual més, no? Tots som estrangers per algú. Callar també és dir mentides. També diem mentides quan callem. I cada convicció és un prejudici, per exemple, no? I penso que aquestes coses se'ns obren aquí, i no les analitzaré perquè tenim poc temps, i anem aquí. I jo dels altres capítols que destacaria és el que dedica al nacionalisme, no? Que ell diu, cita el llibre, no? El llibre que a més existeix, ell diu que no sap si existeix, però el llibre està al CRAI, està a la Universitat de Barcelona, el podem consultar, és un llibre que va del 1603 al 1802, són 3 volums, i ell cita que allà apareix per primera vegada una paraula que diu no és nacionalisme, és nacionista. Els catalans som nacionistes, no? Diu, i això ens ataquen des de fora, ens han definit, abans que hi hagi el nacionalisme ja modern, contemporani, ens han dit que som nacionistes, no? I per què ens ho diuen? Ens diuen nacionistes perquè diu si els frares predicadors de Catalunya gosen queixar-se i parlar amb degut zel de la seva nació, al punt són tractats de nacionistes i de bandolers. Bandolers en el sentit de tenir un bàndol, no de ser terroristes, avui ens diuen terroristes, però en tot cas això. Nacionistes, no? Som nacionistes per què? Perquè veiem amb zel la nostra tradició, perquè veiem amb zel allò que som, perquè volem ser el que som. I ens han atacat des de, imagineu-vos, el llibre acaba el 1802, pel llenguatge és evident que aquell llibre és anterior, doncs abans que existís el nacionalisme hi havia un antinacionalisme català. No? És una cosa curiosa, però que també defineix com és el nostre nacionalisme i que, per tant, la nostra reivindicació, la nostra manera de pensar, la nostra tradició ve d'una altra banda. I és important que Fuster obri aquesta porta en aquest capítol dedicat al nacionista, no? Els nacionistes, que som nosaltres. En aquest sentit és interessant. I no sé, jo obrir per no allargar-me, perquè si no em passem els 20 minuts i tallo, 3 idees petites que m'han vingut al cap. És molt bonic quan parla de Goethe, no? I Goethe diu l'ordre és necessari encara que sigui injust. No? I a mi això, evidentment, m'ha recordat Eugeni d'Ors disfressat de Goethe, no? I la seva trajectòria, però això jo també ho aplicaria a molts polítics del procés. No? L'ordre és necessari encara que sigui injust. I, per tant, tenim aquí una reflexió oberta sobre per què l'ordre, per què el poder, com actua i com determinats intel·lectuals justifiquen determinades coses i com certes pors acaben sent ordre, encara que siguin injustes, que és la nostra injustícia, la que patim. Visitant València aquest matí encara més, no? La idea de Mediterrani, som austers, ens agrada
la calma, no? I dius, València potser, des que jo feia anys que no venia, no? Hi ha hagut una època de no austeritat. Ha sigut el gran problema segurament de la nostra societat contemporània. No mantenir aquesta austeritat, aquest sentit de mediterrani, aquest lligam amb les coses senzilles, simples, lligades a lo que som, a lo fàcil, no? I res, he començat dient rellegint i acabaré rellegint, no? Perquè amb el concepte de rellegir, que em serveix una miqueta per tancar aquest element i dir, si rellegim, si tornem a ser, segurament serem una cosa diferent a el que ell volia, segurament serem una cosa nova, no? Però tindrem 3 virtuts, que diu ell. Ens comprendrem els altres i comprendrem el present. Segurament llegir Fuster avui encara ens serveix per comprendre'ns, per comprendre els altres i per comprendre el present. No? Aquest segurament jo penso que és el gran missatge. No serem uns herois, però segurament farem una gran lliçó de vida sense alliçonar ningú, que és el que ell no volia, alliçonar ningú. I res més, aquí ho deixem.